i a vosaltres també, a la vermuteria La Tertúlia sobre gestió de persones, amb què, nois? Amb un parell d'olives! Aquest és un espai on, com sempre, despullem el món de les organitzacions mentre fem el vermut. Salut! Sí, i avui vermut especial perquè Espinaler. comencem la segona temporada. 125? 125 aniversari. Sí, que com vam dir l'any passat, buscarem un patrocinador. Encara no el tenim, però li estem tirant els trastos a Espinaler. Estem gravant a més aquí al costat d'Espinaler. Estem a 100 metres d'Espinaler. A Vilassar de Dalt. O de Mar, o jo què sé. De mar. De mar. A la vermuteria, segona temporada, hi ha coses que canvien, però n'hi ha una que no, que és aquí seguim parlant sobre lideratge, cultura, estratègia i també, això que ens agrada tant, el marujeo corporatiu, sempre amanit per un toc d'humor, no? Un humor així una miqueta picant, com la salseta de les nostres braves. I què? Us fa un vermutet o què? És dissabte, fa un dia preciós, plou, a bots i barrals... Vermutet, no? Clar. Som-hi, Que a doncs! més el que es porta ara. Ja Que vamos! no para de ploure. Doncs avui a la vermuteria obrim la segona temporada en la que tindrem un fil conductor al llarg de, jo crec que seran uns 10 capítols. Anirem veient, amaneceré i veremos. Però el fil conductor serà el de com les startups es fan grans i es converteixen en scale-ups. I tot el que això implica en aquest procés d'evolució i de maduració. I abans de començar a filar prim us volem explicar alguns canvis, com perquè ara som 3 gais al galliner amb una psico de guàrdia, la nostra estimada Marta, i la novetat del convidat, convidada, convidadi. Exactament. Una gran novetat, Gran novetat. I no parlem del magnífic programa de l'Alberto. Que quedi clar. No. I No tot és el això convidat. ho parlarem a la fregidora avui amb el Dani, però abans de cremar-nos amb l'oli bullint de la fregidora, passem pel tambor. Senyor Dani Martos, com estàs? Benvingut. Molt bé i molt content de que haguem arribat, que no arriben tots els podcasts, O sigui, ja vaig dir al final de la primera temporada. Arribar al primer de la temporada al final Ja és un èxit. ja és un èxit. Començar la segona, èxit Encara i més. mig. I si ja acabem la segona temporada, que ho farem, èxit total. Per tant, molt content de que I si ja ens veu, en aquesta segona temporada, ens veu algú més, que la meva mare, la teva mare... I la iaia? Correcte. I la iaia? Doncs us dic una cosa, últimament m'he trobat agents, esdeveniments i tal, que em pregunten per la vermuteria. A mi Gent també. que em fa referències i tal, de dir... Gravareu més, vermuteria? No som molt visibles, potser no tenim les 1.000 visites de no sé què, però, la gent ho escolta. I et diré més, tenim potencial clientela internacional. Uau! Que m'han dit, quina Aprendrem llàstima, català. quina llàstima que no parleu en anglès perquè no us podeu entendre. I han dit, nosaltres Aprèn- parlem en aprèn català. català. Aprèn català. Parla el català. Parla el català. I passem al pare Carbonell. Quan dius pare, em sento una mica com un mossèn. És que ho dic en aquest sentit. Exacte, és perquè et començo a tenir una calva aquí darrere. No, és perquè va haver un capítol gloriós a la primera temporada on el El pare pare Carbonell. A més, es va tu volies inspirar. ser mossèn. Jo volia ser Et vam posar una reverb espectacular i va ser molt xulo. Òscar Carbonell, com estàs? Molt bé, Sí? content, amb il·lusió, Amb il·lusió. amb ganes de fregir Sí? unes patatones. Així, Rubén. Al tamboret no hi veieu una persona que abans veieu, però ara el Dani s'explicarà. Ara el Dani s'explicarà cosetes. I també hi ha una persona que no veieu, que no l'havíeu vist mai, que era en Giorgio, que aquest any en Giorgio ha dit aquí us quedáis hijas de puta, perquè està el tio montado en el dòlar gravant, estudiant a l'ESCAC i gravant cada cap de setmana. I avui tenim un convidat especial darrere els focus Les i les màquines. càmeres, que és l'Adrià, que ens està ajudant a produir això tot plegat. Així que gràcies, Adrià, i benvingut. Moltes gràcies. I... Oloreu això? Pruébalo, primo! És el meu cotxe? No. No, és És- oli roent. Que bueno. És oli roent de la fregidora. Uh. El racó, en l'actualitat, no es cou al vapor. Mm. Aquí la veiem en oli bullint, fins que queda ben rosa i ben cruixent, com li agrada al Dani. Oh. Així que prepareu el pitet, prepareu l'àlmax, prepareu el cebralim que ven amb taques i som-hi, Dani. Grande Cebralin. Moltes gràcies. Doncs, primer de tot, com deia que era el Bisbal, no? Com estan les màquines? Vull saber una mica les novetats vostres, no? També.
Vull dir, som 3, no som 4, la Marta, doncs, lamentablement, aquesta temporada doncs, no hi podrà ser. Tots junts? Trobaran a faltar. Se li farem alguna trucadeta en algun moment, però som els que som. Com has comentat, crec, Albert, començarem a portar convidats, convidades. De fet... Això ha sonat molt postís, Ho has comentat, crec, Albert. I no és ja, perquè la vegada que vam fer aquell capítol amb ella ja tenia un català de Girona d'aquelles. Escolta, Albert, jo crec que... No, doncs començarem a portar la figura del convidat o de la convidada i, de fet, spoiler alert, al capítol que ve tindrem la nostra primera convidada. Spoiler alert, es diu Marta i té el cul pelat de fusionar i adquirir empreses. Per tant, parlarem de M&As. Tan pelat que els seus cognoms són López. Exacte. Lo pelat. El Jan. Moltes ganes, Aquest capítol serà un capítol potent, Perquè la Marta la toca, La toca. Doncs això, introduirem la figura de persona convidada i, tot i que ja tenim la primera, tiro la falca. A qui voleu que convidem? vermut@pareidolives.cat. Digueu-nos... Voleu ser convidats? Voleu ser convidats? El problema és que aquí hi ha un risc. Qui normalment vol ser convidat és qui no vols que vingui. Jo hi ha personatges que m'agradaria entrevistar. Dit això, tenim una llista ja bastant calenta de gent que ens ha dit vull venir a parlar sobre no sé què. O em molaria parlar sobre no sé quantos. Vale, però no desviem les coses. La convidada i tot això està molt bé, però jo he preguntat. No, jo soc un desviat, però... Com estan les màquines? Novetats en el camp que tu vulguis, personal, professional. Això digue'ns tu. Digue'ns tu, Perqui. Ara farà un any que vam començar la vermuteria. Ja fa un any? Març. Uf, i està una gastroenteritis aquella vegada. Jo aleshores treballava en una empresa que es diu Preply, ara treballo en una empresa que es diu Perk. Travel Perk. Que abans era Travel Perk, del qual havia format part de l'equip inicial de Travel Perk. De fet, un component emocional... Que jo havia sigut l'empleat número 17. Tu el 17 i jo el 27. I, de fet, un component emocional que m'ha molat, perquè mira, si una cosa s'ha de fer Perk és aquest tipus de detalls. No? Me'n recordo en aquell moment quan fèiem el que era l'End of the Week. No? De fet, es segueix dient End of the Week Meeting, que és com un all hands. Me'n recordo que hi havia aquella noia que va dir me gustaría que hubiera palomitas i pam, se li va comprar la màquina de fer palomites i no sé, que encara existeix. La noia o la màquina? Les dues coses. La noia ha marxat, però la màquina s'ha quedat a l'empresa. Però Travelperk sempre s'ha pogut fer molt bé aquestes coses emocionals i m'han mantingut el mail i m'han mantingut el número d'empleat que surt en la... O sigui, ets dani@perk.com. Dani@perk.com. No m'escriviu. No volia dir-me molt fort. I surt el número teu i, bueno, és una tonteria. És una clocada d'ull. Exacte, una clocada d'ull. I també el dia que em van presentar, o que em vaig presentar com a nou empleat, em van regalar un boomerang. Saps allò del boomerang employee? Em van regalar un boomerang que posava welcome back i tal. Que bo. Sí, molt xulo, sí. Això em porta a la pregunta. Si tu et tornes amb una ex, que és la teva primera nòvia, continues sent la teva primera nòvia o és la número 25? Jo crec que li mantens el número de nòvia. Clar, és una pregunta interessant. O sigui, sempre has estat la primera nòvia, llavors. Jo és que tu ets un Casanova, tio. Jo crec que si tu tens una parella, la deixes i tornes, segueix comptant com la primera o la segona. A la que la vas deixar, no? A la que vas fer un break i vas tornar. No, jo ho poso a la taula. Ets un break. Ets un break, m'has vuelto. Interessant, Exacte, ets un break de nòvia. I res, doncs això en lo professional sí que he canviat d'empresa. El rol segueix sent el mateix, entre operacions de talent acquisition, adquisició de talent, però amb més responsabilitat i amb una mica més d'equip. Per tant, molt content. Que guai, tio. Sí, new opportunities. Tothom em diu, el boomerang i tal, però realment és que és una nova empresa. O sigui, jo vaig marxar que eren 400 i ara són 2.000 persones. És molt heavy, 8 o 9 oficines. Empresa de Barcelona, internacional, amb èxit Unicorn. Xapó.
Xapo. Sí, no. I serà xulo també comptar amb la teva visió, no? D'haver vist el perc inicial que vam veure molt early stage, rotllo carrer tallers, no? Sí. Apartament, amb el tio del Botano que passava per allà, anar-nos a Via Augusta, anar a Torre Akbar i tu després, no? Ara tornar-hi i ser una empresa, no? Que té presència arreu del món, no? Que ha escalat molt alineat, no? Amb el que volem explicar aquesta temporada, que realment és com és aquest procés, no? D'escalar, no? Sí. I, de fet, de cara al capítol que ve, també Travelperk no només ha crescut de forma orgànica, sinó que ha adquirit un parell d'empreses, o tres, dos molt relevants. I també a Preply, en el seu moment, es van fer adquisicions i acquihires. Per tant, també tinc el cul pelat, tu. Molt bé. Vosaltres què tal? Bé. Què? Bé. Molt bé. Sí? Jo en unes setmanes estaré pare per tercera vegada. Uf! Per tant, la meva son es complica, la meva vida es complica. No sé, tothom em diu, això del tercer serà fàcil. Dic, no ho sé. No. Ja t'ho diré. Jo crec que no. Ja t'ho diré. És aquest punt que quan tu comences a jugar un joc en el qual ells són majoria respecte a tu, ja no és tan maco aquest joc, saps? Ja, aquí me ganen, saps? Molt correcte. I això. I que sapigueu que comprar un cotxe amb 3 cadires isofix a la segona filera és ciència-ficció. Molt difícil. El repte més gran de la meva vida. Hòstia, tio. L'has trobat? L'he trobat. Oh! Amb un cotxe descatalogat. Oh! T'hem vist arribar ja. Rollo jefe, saps? Ara condueixo una caixa de sabates. Sí, el cotxe que portes és el que té els isofix. Exacte. Molt bé. Perquè he pensat, ostres, no és més gran que el que tenim. No, està optimitzat. Amigo. I clar, ara els seients de darrere, Tenen... el del mig el fan més petit. Ah. I aquest cotxe, en canvi, el manté... Són 3 butaques individuals. I et diuen, no, compris vostè un de 7 places, que té isofix a la plaça 6 i a la plaça 7. Ja, i el maleter què? No, i el pitjor de tot, quan tu vas conduint i el nen de segona fila et plora, com saltes a... Li envies una palomita a distància, saps? Perquè no té molt a fer. Hòstia, tio. Quina problemàtica, tio, que teniu. Exacte, la logística. Recordo quan anàvem 7 en un cotxe i... I un al maleter fent així el de darrere. Jo me'n recordo quan anàvem al maleter del Gran Cherokee, quan érem petits, i era això, el Gran Cherokee al maleter, va dir que no. Jo havia anat... la finestra aquesta de darrere, no? I jo, amb ma mare, havia anat moltes vegades amb un col·lega meu al cotxe, amb un Smart, al maleter. És a dir, jo em col·locava al maleter estirat, el meu col·lega al seient del copilot i la mare conduïa. Això, així de vendes. Hòstia puta, tio. Què, Dani? Com ha canviat? Tu què tal? Jo bé, és que jo tinc tot i m'estic veient aquí, aquest cordó aquí, aquest botó de la camisa desabrochado. Bueno, pues està, toca acabar. Has de posar el ditet per allà dins. Què ha canviat a la meva vida? Estava veient el mugró aquí. Què ha canviat a la meva vida? Doncs... Puc t'ho sé dir, tio. Tens menys cabell al cuir. Tinc menys cabell aquí, m'acaben de veure el pit i han vist que tinc molt de cabell. M'he portat una camisa avui per anar maco, M'he dutxat... Passa que el meu cunyat diu que camisa de màniga curta és de cambrer. Jo és que no sé anar amb màniga llarga, tio, gairebé. O sigui, faig servir màniga llarga, però una mica regañadientes, saps? M'agrada... Enseguida me la remango i... Bé, el principal canvi és que estic buscant casa. Se'ns ha quedat petita, la casa que tenim, i perquè tant la meva dona com jo treballem molt sovint des de casa, i estem buscant casa. Estem venent i estem comprant, i és un mercat magnífic. Sí, t'anava a dir, t'acompanyo amb el sentiment. Sí, tio. Fot una mandra que te cagues, tio. I havíem pensat en llogar primer i de més, però, tio... Doncs fàcil. Lo de lloguer és... És caríssim, Fàcil, no, crida. Caríssim i que no hi ha... Qui vulgui una casa a l'Ella, tu, escolta'm. Sí, espero que quan això surti ja estigui venuda, Està disponible. Un intercanvi, casa a l'Ella per... Sí, una caseta a l'Ella, jo me'n vaig, tio. La vens, La venc, sí, perquè és zona d'alta congestió i jo no soc... No crec en inversió en real estate per llogar i... Bueno, no sé, és una mentalitat una mica particular, però no em veig especulador en aquest sentit i no... Especulo amb altres coses, amb els... Jo compro or i... bitcoins i tot això,
Oro. I derivats. Sí, derivats i futurs, sí. En fi, bé, tot bé, content a la feina, content a la vida, i amb moltes ganes, tio, d'aquesta segona temporada. Molt bé, molt bé. Escolteu, abans de començar a obrir joc, un altre brindis, que això es va ben sol. Escolta, salut i vermut. Bueno, a veure, per proximitat, crec que no hi heu anat, però què tal el mobile? Fantàstic. Què és el mobile? M'ha encantat. Això del mobile és que és com aquesta experiència anual que quan agafes un taxi et sents obligat a preguntar-li al taxista ¿Cómo ¿Qué tal estás? el mobile? ¿Cómo ha ido el mobile? ¿Mejor que l'any pasado? Saps? És aquesta conversa xorra que dius, bueno, i ara clar, com hi ha hagut l'Iran, doncs també hi ha aquest punt de... Em consta que no ha anat millor, No? Clar, de participar. D'aforament, no. Clar, perquè en la guerra d'Iran molts que venien de De Pròxim Dubai, Orient no Pròxim Orient, ja no Clar, podien venir. o que feien escala allà, llavors això ha impactat. Però a qui li importa, realment, també. Però no havia començat la guerra encara. Sí. Sí? Va ser el cap de setmana justament Va ser el anterior. mateix cap de setmana, sí? Aquest cap de setmana El 28 començava el de febrer va dilluns. començar la guerra. Ok. Però bueno, Barcelona segueix sent Referent. referent, no? En el que seria empreses de tecnologia, hub tecnològic, no? Tenim exemples, AstraZeneca, AstraZeneca té aquí un hub Sí, han obert un hub brutal. i estan contractant a Cascoporro. Sí. Hòstia. Monzo Bank, no sé si el coneixeu. Sí, Monzo, sí. Revolut, crec que s'ha quedat amb l'edifici de 4 cases. Sí. Està apostant fort, Revolut, per Està fort. pel mercat d'aquí. Crec que fins i tot ha guanyat la guerra, no la del Golf Pèrsic, sinó la de treure el que posa 4 cases i posar Revolut. Hòstia. Que és tot un... Bueno, de fet, Revolut, patrocinador de l'equip de Fórmula 1 d'Audi, juntament amb PERC. Això és una cosa que Revolut es veu molt bé, Audi es veu molt bé, però a PERC, depèn, saps? La toma no es veu, Això és perquè deu ser Silver Sponsor, tio. No ho sé, no ha de ser Gold, Silver o Bronze. No ho Doncs sé. amb això que estan dient d'aquestes empreses, clar, una preocupació que tenim no, és la gentrificació de Barcelona. I us dic, ara perquè estem fent obres de casa, he hagut d'anar a viure a casa d'un amic. A una mansió. No és una mansió, però estic vivint temporalment al Turo Park. He pujat a l'Hiperdiagonal. Tio. Te'n vas al parc del Turo Park amb els nens, no sents castellà ni català, tots són estrangers. Per això a mi em passa a l'ella, ja. Perquè és molt curiós com aquesta gentrificació, clar, portem tant l'exterior, que és fantàstic, i al mateix temps té un impacte a la ciutat i amb qui pots interactuar, no? I a més, al Turo Park en si, hi ha un alt índex de nens cuidats per ninyeres estrangeres. També. Però dic, que els nens, els pares, és com un ecosistema completament diferent i dius, vale, això és Barcelona, estem evolucionant cap a un altre lloc, és això Jo la visc que volem? justament per sota la Diagonal, com tu, no? Tu vius justament per sota la Diagonal, però el Turo Park és d'aquells llocs on, quan hi vas, ja dius, ostres, això és diferent a on jo visc. Ja comença a ser aquest Sarrià, Sant Gervasi, no? Llunyà. Sí, que ja és... Ja has creuat uns límits que estàs fora de... de lo meu. Sí. Sí. El que passa que, a mi el parc en si m'agrada i els meus nens de tant els hi ha d'anar, no? Però bueno, tot i això, jo no he anat al mobile aquest any. Jo no he anat i el que he anat fent seguiment és que li diem mobile, però ja podríem començar-li a dir una altra cosa, no? Perquè el mobile ja... El Tech Barcelona. I sobretot interessant tot el que s'ha anat presentant de temes de robòtica, que crec que això, els propers 5-6 anys, començaran a veure coses molt xules aquí al mobile, perquè han aprofitat per fer presentacions mundials ja de robots que fan, no? Hem passat del típic ball, de la típica tonteria, a veure robots en aplicacions específiques concretes que són, hòstia, game changing, I això m'ha començat a frapar, saps? De dir, hòstia puta, que poden fer ja coses molt ben fetes, tio, robots, i que no estem tan lluny de tenir robots que fan coses que a dia avui només les pot fer un humà. I també hi ha aquelles coses que hi ha al voltant del mobile que sembla que també estan agafant certa atracció. Crec que es deia el Talent Arena, es diu? També és un esdeveniment que està agafant força tracció. Cosa que el 4 Years From Now... From Now, no? 4 Years From Now, que ara ja hauria de ser de 8 years ago, no? Jo, si us sou sincer, m'està parlant en xino. Ja.
Doncs sempre hi havia el mobile i després hi havia un esdeveniment més per startups molt petites que era 4 Years for Now. Innovació, futur, disrupció... Sí. Però crec que no ha acabat mai... De fet, sempre ha sigut com un event com gratuït, com de segona divisió del mobile. No? Amb tot el meu carinyo, que segur que hi ha empreses que van allà i fan negoci i obren i tal. Però bueno, tampoc he vist com molt recorregut del 4 Years for Now. Sí que hi ha alguns speakers amb certa rellevància i tal, però tot el que passa gordo passa al mobile. Però bueno, content al final de veure que Barcelona segueix sent un punt de confluència de totes aquestes empreses i que al final, doncs, en un moment donat, com és els dies del mobile, deixen negoci, però que també veuen en Barcelona una oportunitat de venir aquí, d'invertir, d'obrir oficines i tal, no? De fet, empreses, ja ho he comentat, com AstraZeneca estan aquí, Monzo Bank, que normalment havia sigut un banc del Regne Unit, i que operava només allà. Crec que segueix fent-ho, però que ha obert aquí una oficina de development. I també Stripe, l'empresa de pagaments i tal, també es veu que ha vingut a Barcelona i crec que està... Sí? Haciendo... Sí, contractant a penya... A lo grande. A cop de talonari, sí senyor. Jo us porto una anècdota curiosa. És la meva dona, en aquest cas, té una xurreria. Consciente? Consciente? Que ara hi havia un joc que... És consciente de que té una xurreria? És consciente. No, que l'altre dia vaig flipar que a la Placídia s'ha encarregat una fleca que hi havia on compràvem els entrepans per un joc que ara posa xurreria consciente. I tinc ganes d'entrar un dia i dir... Què vol dir? Que eres consciente de que te comes un xurro? Bueno, no entrem a... Bueno, què creieu? Que es venen més xurros o més o menys xurros durant el mobile? És una xurreria que està liada. Durant el mobile es bulla més el xurro. Es compren més xurros. Més xurros. A Via Laietana, Estem parlant de Via Laietana, davant de la Comissaria de Policia Nacional. Perquè, és més, la gent que ve una setmana abans, està el fin de per aquí... Què diries? Tinc idea, tio. Es venen molts menys xurros. Més xurros. És a dir, perquè la gent està mobile la major part del dia. Per tant... Però és entre setmana, no? Igualment. És a dir, el consum i la facturació cauen picat. Que fort, tio. Cosa que no sabia. I automàticament va pujar després del mobile? Exacte, torna. És com un buy. Per certs tipus de negoci, el mobile és un impacte negatiu. Perquè el turista normal que vindria a passejar no té lloc per anar a Barcelona perquè els hotels estan ocupats, per tant no ve després, és més car. Clar, va relacionat amb els hotels, no tant amb el gust. Clar. Hi ha una baixada del turisme de consum de xurros. Que és un turisme molt important. El vermut m'està deixant ja grogui, tio. Sí, no? Doncs acabem de començar. Hòstia, nen, tio. Fotut un antihistamínic aquest matí, jo crec que s'han juntat les dues coses i ara... És que els antihistamínics s'han de fotre per la nit. Sí, bueno, tio, tenen un atac d'al·lèrgia aquest matí que flipava, tio. Perquè no te'l vas menjar per la nit. Clar, però el vaig fotre per la nit, també. Ah, sí, també? És que va per la nit i per matí. Va, ja, a tope. Va fotre-me pel nas, ja, tio. No puc evitar fer la pregunta. AI, què? Fantàstic, m'encanta. Substituirà, no ens substituirà? Us diré una cosa. Sabeu què faig jo per practicar els guions de la vermuteria? Ho poso en el notebook LLM. És fantàstic. I explica-m'ho, no? Poses un capítol de la vermuteria i ahir mateix tenia la guitarra i me la... Doncs sabeu què? Que no sé què i tal, i es comenta això, i tu què opines? I ara aquí fan l'analogia d'una noia que es diu Marta i un que es diu Pau, i no sé quan... Tio, és fantàstic i em serveix per processar-ho millor que si me'l llegeixo. El notebook LLM és espectacular. Li fots una mica de contingut. Li fot conya. Et fot infografies, slides, vídeos, àudios. És fascinant. Jo dic, una eina per aprendre, tio, a dia d'avui. No se n'ha parlat suficient, saps? Jo com a profe d'universitat estic disruptat. Literalment. Estic disruptat directament perquè només que col·loquis la meva classe en allà o el contingut d'on creu la meva classe que et fa millor contingut que et faria jo mai. I et fa una infografia... Molt millor, molt millor. És espectacular. Hòstia, doncs ho provaré. És fascinant, dic. Espectacular. Que bo. I he fet, les millors de la meva vida les ha fet notebook. No, la veritat és que a mi em serveix molt. Sí que estic veient que cada vegada més, ja que parlem aquí de lideratge, de persones, etc.,
que cada vegada més sí que dintre del nostre món estem utilitzant més la IA com a copilot, no? Teniu aquesta sensació? Hi ha una persona que no. Qui? Joan Laporta. Ah, no, aquest no. Aquest no, perquè el Fons va darrere l'ordinador, què diu? I després jo vaig... Està sent això, no hem començat ni la campanya i ja està sent això intens, La campanya sí que ha començat. Bueno, sí. Campanya inicial. Vull dir... Bueno, perquè el Laporta el que diu és tu et burles de mi perquè em veus pujat en un tractor dient Força Barça! Però diu, jo el que faig és a Lleida hi ha pagesos. Connecto amb la gent. Els pagesos són del Barça, però jo vaig allà, em pujo en un tractor i faig Força Barça! I això cala més que tu amb el teu Excel, l'ordinador... Però és la batalla aquesta, AI... Però, per exemple, business partners. Jo crec que els business partners, en un moment donat, no? Performance reviews, quan parles amb certes persones, no? Que et faci un resum o que et resumeixi o que t'ajudi a fer un anàlisi, però al final, la màgia d'un bon business partner, i vosaltres ho sabeu millor que ningú, quina és? És la connexió, és el saber rascar, és que quan un diu A t'està dient B amb la mirada. Aquestes coses, per mi, jo crec que dintre del camp del que és gestió de persones i tal, d'aquí a que la IA digui, ostres, connecten a l'Òscar, que sí que quan em diu A és B, no? A vegades, quantes vegades ens hem trobat un líder de no, aquest tio és molt potent, sí, però després que de cap de 2 setmanes et diu me'l vull carregar. Dani, business partners marxen o es fan fora i la IA no deixa de tenir memòria. I tu pots tenir converses amb la IA, que té memòria, que et coneix cada cop millor del que tu et creuries que et coneixes de tu mateix. Potser et fan falta menys business partners, però el bon business partner no morirà. Novament, per mi, i jo crec que tenim pensat un capítol molt xulo, molt potent en aquesta temporada sobre IA i parlarem. Està avançant tot molt ràpid i m'encantaria tenir la possibilitat en la meva vida ara mateix de parar. Titular. Si estàs en el món de la gestió de persones o, per exemple, dintre d'una empresa i ets business partner o tens un rol similar, has de patir? A mi una persona... Sí, jo faig també una mica així, rotllo pro bono, tal, no vull dir mentoria, però vull dir, parlo amb gent més jove que intento compartir la meva experiència sense més, no? Des de la humilitat, que no ho sé tot, i que he tingut una experiència, doncs, gent amb la que em consulten i els dono la meva opinió. I una persona em preguntava, hòstia, em gasto aquests diners per fer aquest màster i dedico aquest temps? Honestament, el temps que li dedicat, les hores que li dedicaràs durant 2 anys a fer aquest màster, deixant de banda els diners, si se'ls pots dedicar a experimentar amb Cloud, a experimentar amb Notebook, a experimentar amb... Però fer-ho seriosament, saps? Vull dir, disciplina i rigor. I segur que hi ha algun bon curs allà fora sobre això, que no sigui hype i que sigui realment útil. Però si pots experimentar amb això, si pots entendre la nova manera de pensar en la que no tindrem grans equips, sinó que tindrem molts agents distribuïts i que aprenen per si mateix, que... Si ets capaç de muntar-te en aquesta onada i entendre-la des de dins... Jo estic d'acord que algú... Et marcarà molt la diferència, això. Que sigui un bon professional de lideratge i recursos humans, com li vulguis dir, i sàpiga utilitzar l'AI en el seu favor, tindrà molt a guanyar. En quant a si es substituiran alguns perfils per la IA directament, jo crec que, per exemple, el més tècnic, sourcing, definitivament. O sigui, no necessites un sourcer que estigui fent booleanes i enviant missatges, perquè això ho pot fer una màquina i pots crear un agente amb una foto i tal i que qual i potser ni t'enteres que és una màquina. Ara, persones de business partner, strategy, M&A, tot això, que en un moment donat és recabo conversacions i dades i poso la IA a treballar al meu favor, ok, però sempre necessitaràs aquell component humà del que sap rascar. Crec, Ara, donde antes había 20, a lo mejor solo habrá 5. Ahir una persona amb la que he treballat i tinc confiança em va llegir en confidencialitat un email que acaba de rebre, i no diré noms d'empreses per no tenir problemes ni posar-ne un problema, en el que és una empresa que tenia fa 2 mesos un pla, un budget aprovat per contractar 800 persones aquest any,
n'han contractat 50 o 55 amb el que va d'any i al final m'envien email a dir hiring freeze, no només per les posicions que estan aprovades noves, sinó per tot backfill. Anem a avaluar què podem fer amb IA. Anem a avaluar quines són les tasques que hi han creat uns nivells, crec que són 4 nivells. Tot el que sigui nivell 1, abans que acabi Q2, creiem que ha d'estar en mans d'agents d'IA. Demaneu l'inversió que vulgueu en Claude, en el que sigui. Us donem accés a tot el que vulgueu. Però tot això creiem que té que estar automatitzat. I excepte aquests rols, i crec que eren 7 o 8 rols, vull dir, una empresa de 4.000 persones a nivell global. Excepte aquests X rols, que estan aprovats perquè són crítics per al negoci i tal qual, no es contratarà res més i el CEO d'una empresa de 4.000 persones aprovarà backfills i noves posicions de manera excepcional. Jo crec que com sempre, jo no sé ni a l'IA i crec que posar a reduir-ho crec que seria un error, perquè no puc reduir. Per mi el punt és, com sempre juguem al joc del pèndol. I crec que estem pendulant molt cap a un costat, estem imaginant-nos una realitat que potser passa, potser no passa, potser evoluciona, potser canvia, i crec que moltes empreses estan dient no, els agents faran moltes coses, ja, tu tens agents i controla els agents. I hi ha una complexitat que hi ha i un cost molt alt que no sabem bé què acaba passant. El que tinc clar és que la AI tindrà un impacte a llarg termini, sens dubte, que serà un element clau dins de la nova economia, sens dubte. Com, de quina manera, crec que la vida ens ho dirà. La IA t'arribarà a fer una performance review? Tu tindràs algú que et digui este año no has performado bien. Performa! Com li llamen. Bueno, i ves que ja hi ha eines que estan donant superpoders als managers per fer això. Ja, però a mi això em preocupa des d'un punt de vista... Us en recordeu de Minority Report? Aquell punt de que... Abans de que succeeixi. Abans de que succeeixi alguna cosa, jo et dic que aquesta persona ha comès aquest delicte. Exacte. El Tom Cruise fent això. No, els que estaven allà connectats, aquells embrions, no? Eren com uns mellizos, no? Algo així. Que eren capaços de projectar el futur, exacte, no? Llavors, clar, és aquest punt de la profecia autocomplida. Quan estem autocomplint allò que les dones diuen que estem... O quan realment estem sent humans i estem treballant les coses. No? I aquí, a mi és el que em preocupa. Les màquines no són capaces d'entendre que l'ésser humà té una sèrie de complexitats psicològiques profundes i que això es pot treballar i es pot canviar. Si no apostem per això, llavors apostem per l'estandardització de tot. Llavors això és un risc. Interessants perspectives, tio. I... Em preocupa el tema del temps. Última cosa que vull comentar. Volies dir alguna cosa No, superrellevant? No, digues. El que a mi era per tancar i passar... Em treu el son i dedicarem 2 minuts a això, per això és el tema de la geopolítica. No? O sigui, jo veig ara mateix que estic en startups, scale-ups, etc. que moltes d'aquestes decisions moltes vegades es diu que és la IA, però realment és la inseguretat, la falta de predictibilitat, la incertesa que t'està generant tota la situació geopolítica, o que al final no és blanc o negre, no? O sigui, suposo que hi ha un component de què pot fer la IA per nosaltres, però és què pot fer la IA per nosaltres? Serem capaços de dur a terme l'objectiu, pla, estratègia que teníem, tenint en compte que aquest tio que està boig en un moment donat pot dir «Empresa española, no hacen negocios en Estados Unidos». Con mis huevos. O que et fot una bomba on tens oficines o coses d'aquestes, no? I jo crec que això és el que està marcant ara mateix també inversions, possibles sortides de la borsa que s'estan retrasant per esperar en aquest moment. Jo, tio, no sé, vull pensar que aquest moviment pendular, com deia l'Òscar, no? Del pèndol, el bully i el més fort ara mateix mana. Afortunadament parlem de gent que té una certa edat, tio, que la palmarà aviat i que, tio... Sí, però ¿quién son sus secuaces? ¿Son mejores o peores? No ho sé, tio, jo vull pensar que el ser humà, tio, és capaç de fer millor, tio, saps? I no parlo de dretes, esquerres, no... Vull pensar que el ser humà és capaç d'aspirar a viure millor, no a viure pitjor, tio. I vull tenir fe, tio, no soc una persona creient, malauradament, m'agradaria dir. Vull tenir fe, tio, de que l'IA pot portar coses bones i que si l'utilitzes bé ens portarà coses bones i vull pensar que els lideratges mundials... Tard o d'hora canviaran. I no és que tard o d'hora canviïn, és que ja hi ha nous lideratges que no estan tenint la veu necessària, però que és que ja tenim
La història ens serveix per veure que el camí que estem seguint a nivell global no ens porta a un bon lloc. Ja. Saps? History repeating. I crec que tio, no sé, vull pensar, que anirem a un millor lloc en algun moment. En els propers 12-24 mesos hi haurà un canvi de tornes. 12-24 mesos. Sí, hi ha eleccions als Estats Units d'aquí pocs mesos. Hi ha eleccions al midterm. Al midterm, ja, saps? Però li queden menys de 2 anys de mandat, aquest home. El Putin, tant o d'hora, algú el pelarà, tio. Ja. Saps? No ho sé. Tinc la sensació... O la mort natural, saps? Vull dir, tinc la sensació de que hi haurà una sèrie de lideratges molt forts i molt unipersonals que aniran canviant i que per darrere no necessàriament ha de venir gent que sigui de la mateixa corda, sinó que pot haver una oportunitat per canviar i tio, vull pensar que serà per canviar millor. Jo soc una mica més Digueu-me il·lús, Jo soc més pessimista. Crec que el sistema que estem creant és el risc. Estem creant un sistema a nivell de política internacional que ens estem carregant els fonaments de l'anterior, que no dic que funcionés. Molt polaritzat. I estem creant un nou model molt perillós, perquè és molt fàcil destruir, és molt difícil reconstruir a nivell internacional. Perquè és un nivell de suport que vas aconseguir post Segona Guerra Mundial, ara no estem en aquest context. Per tant, riesgo, incerteza y tengamos más niños. I tu què? Jo ja ho he comentat, canvi de feina... com veus el tema geopolític? Putin mori... Què? El tema geopolític... A mi em preocupa. No parlem a la nivell personal, que encara tenim un problema nosaltres. Jo estic en un punt mig entre tu i l'Òscar. Crec que no és la apocalipsis que descriu l'Òscar. Sí que crec que d'aquí uns anys, no sé, d'aquí 30 o 40 anys, hi haurà una pàgina de la història que explicarà a les escoles de dir del 2020 o del 2015 al 2035. Las 2 dècades de canvi internacional a nivell tal. Va haver-hi una època... El Pelopanoja. Posa-li un... Sí, los 20 años del Pelopanoja i que va haver-hi no sé què, igual, sí. Vull dir, crec que estem ara mateix enmig. O sigui, a mi sempre em flipava quan jo estudiava a l'escola que m'explicaven, jo què sé, en aquests 10 anys del 1800 i pico van haver-hi aquests tios que van fer tot això i que la van liar parda i que van fer aquestes guerres i jo pensava, joder, viure aleshores? Quina merda! Sí. Pues ara estem en aquest punt, que és, a tu físicament ara mateix no t'està passant res, però, tio, Gaza, Iran, tot això no és tan lluny, tio. No està tan lluny, està a 3 o 4 hores de vol. Sí. Tens Ucrània, no està tan lluny. A part de si penses de si està bé o malament o al mig o tal, no està tan lluny. No. Dit això, tanco aquí. Carregadet, tio. Carregadet. Només acabaré amb la frase de la loteria. Ojalá tus sueños se hagan realidad. Albert, gràcies, tio. I sin más dilación, passem a la zona picant. I jo per això recarregaré... A la barra brava. Picantona. Picantona. Ai, que me lo quiten el menú. Llavors... Com tenim la barra brava avui, Òscar? Bravona. Sí? Bravona. Hòstia, estic començant a posar ja... Bravon, És perquè avui parlem del tema de... ens fem grans. I per això avui volem parlar d'aquesta transició de l'startup a l'escale-up, no? I us volem portar alguns exemples de coses que passen en aquesta transició. I avui tindrem 2 personatges, el Pau i la Marta. Home! Els amics Martes, la nostra vida és de Martes, per tant... Doncs tornem, ens fem grans, vale? I tindrem 3 contextos avui. Correcte. Llavors parlem d'aquell record, no? És que ens hem fet grans. I recordem aquelles etapes del passat. Verano azul. I tenim la primera d'elles, que es diu l'era del garatge. Aquell moment que recordem 4 persones en un garatge treballant, allò idealitzat, que era tan xulo, no? Llavors aquest moment que l'empresa ha crescut, però continua amb aquella mentalitat de garatge. Llavors tenim el Pau i la Marta. Qui vol fer de Pau o de Marta? Jo em veig més de Pau, em sap greu. Fas de Pau Vull fer de Marta, va, que últimament explico molts contes. És de Marta. Llavors ja faig de Pau. Ens dic, Marta, t'ha arribat el correu sobre la nova estratègia de màrqueting? Quin correu?
Si m'ho has dit mentre em passaves la llet pel... Què és la llet pel cafè? Si m'ho has dit mentre em passaves la llet pel cafè fa 5 minuts... És el que passa Hòstia, quina lectura més incorrecta que es pot fer d'aquest missatge. Ai... A veure, relax. Ai... Cert, tens tota la raó, Marta. Escolta, m'ha dit el jefe que avui toca regalar les plantes. I de pas, mirar per què fa la pàgina web Campallugues. Però què dius? Si jo sóc la finance manager, vull dir la comptable. Oh, ja! I jo sóc director comercial i estic aquí regant plantes. Què vols que et digui, saps? Som multitasking en aquesta companyia perquè som un garage company. Oh! Som el futur, no? Això és el tipus de companyia que encara no ha evolucionat, encara no ha creat estructures i es nota que encara hi ha elements que continuem vivint com una startup encara que som una scale-up. Què és una scale-up? Què és una scale-up? És una companyia que escala. Que està escalant, que ja no és una... És a dir, una startup és una companyia que creix i neix, scale-up és quan ja hi ha un increment d'empleats, de volum, de complexitat. Correcte. No parlem de números perquè si no és cadascú té la seva definició. Segon tipus de companyia, aquella on el creixement és explosiu, i és tan explosiu que comencem a portar gent. Comença a dir, qui és qui? Què és aquesta penya? És el who is who, no? Aquest tio, aquest del bigoti raro no ha sortit, saps? Llavors tornem a tenir una conversa entre la Marta i el Pau, a veure que, i en aquest cas comença la Marta. Pau, molt fort. T'has fixat en aquell noi que seu al costat de la màquina d'aigua? Porta 3 dies i encara no sé si treballa aquí o si és el repartidor que s'ha perdut. No tinc ni idea, Jo aquest matí he saludat una noia a l'ascensor pensant que era una clienta i resulta que és la nova directora d'operacions de Felicitat. Felicitat? Però si no tenim ni cafè de càpsules. Diu que ens posarà una pissarra per posar frases d'aquestes motivadores i molones i, això sí, del sou res, que no en parlem. Frases motivadores sí, però sou res. I per cert, m'ha dit que per demanar un bolígraf ara s'ha d'omplir un formulari amb SurveyMonkey. Uau! Survey what? SurveyMonkey! És la plataforma, ara. No sé què dir-te, perquè abans aquesta logística, mira, era el calaix de sota de la taula. I ara, mira, ara és aquesta noia complicada. Com podeu veure, això, la complexitat incrementa, en aquest sentit, portem molta gent i no sabem qui és qui. I per un boli necessites un SurveyMonkey. Exacte, és això que vas a l'organigrama i comença a fer així l'organigrama. SurveyMonkey per això mor, no? És molt de 2004. Encara continua, encara està allà. És Vending Spoons ja o no? Saps que Vending Spoons es queden totes les empreses croia? Potser no sé si s'ha de comprar. Potser és Vending Spoons, Potser és Vending Spoons. Potser és Vending Spoons. Bueno, un dia podem parlar de Vending Spoons i la seva approach a Typeform, en aquest cas. És Typeform Vending Spoons? No. Va intentar comprar Typeform en aquest sentit. Hòstia, era carne de Vending Spoons. Bueno, quan poses a Google SurveyMonkey, el primer resultat et surt Typeform, Pensava que sortia Vending Spoons. I anem al tercer cas. El tercer cas en aquell qual et fas gran i et fas tan gran que arriba un moment que no saps quina llengua parles. És el Lost in Translation. Hi ha tanta gent internacional, tot és tan de fora, que al final tothom parla un llenguatge que dius, però aquesta paraula què vol dir? A mi em passa, vaig cap a mon pare, que és metge, li parlo jo en llenguatge d'empresa i diu, tio, què m'estàs dient? Marta, t'he fet un catch-up per fer un deep dive en el feedback del darrer sprint. Ho tens en el pipeline? Pau, tio, abans molaves, parla'm clar. M'estàs demanant si has acabat l'informe dels nassos o m'estàs invocant un dimoni de Silicon Valley? Perdona, Marta, És el mindset de l'oficina de Londres i no estàs on the way. M'han dit que ara som horitzontals, però per parlar amb el cap he de demanar cita amb 3 secretàries i un algoritme. Doncs l'algoritme, Pau, m'ha dit que podem dinar de tàper a la taula que ja no podem dinar de tàper a la taula perquè et danya la imatge de marca. Ara hem d'anar al hub gastronòmic. Home! El hub? El hub? El hub? Em vols dir la terrassa on hi ha una màquina de vending que només ven barretes de cibada i aigua amb gas? Exacte. Benvingut al primer món, Pau. All vegan. All vegan. All vegan. Com podeu veure, quan comencem a afegir paraules en anglès se crea una complexitat innecessària. El concepte del vegan m'encanta.
I sabeu que tots això ho hem viscut. Aquestes 3 coses jo les he viscut a la meva pròpia pell a companyies. Malauradament, és que, tio, em repeteix l'estómac. Jo recordo a la primera, al primer cas, quan parlàvem d'això de que tothom fa de tot, que jo recordo que estàvem a Typeform i tothom es queixava de... I el micròfon aquell de la pilota que la gent es passava, per què no el carrega ningú? Recorda aquella discussió? I era, no, la cultura d'aquí és que algú el carregui, però ningú el carregava. Jo allò quedava entremig tothom... I jo vaig agafar el de la barba d'IT i vaig dir, el carregaràs tu, saps? Tio, t'encarregues del material que estigui disponible. Bueno, va ser una conversa, jo, tio. No. Recordo la conversa que vaig tenir amb ell quan li vaig demanar, sisplau, a les 5 de la tarda un divendres, no, a les 4 de la tarda un divendres, que baixés la música perquè estava fent un karaoke al costat on jo estava fent una entrevista. I el tio es va enfadar. I és que va venir la Michelle, la Chief Product Officer, i va dir You stop this! I li va dir que si no li desenxufava, tio. I va parar, tio. Però sí, penya molt tarada, tio. Tot això és el procés de fer-se gran, en el qual tu tens uns vicis del passat, unes maneres de fer i arriben coses noves, algunes bones i algunes dolentes. Però és que, tornant a l'exemple, aquell tio, per ell, era lo normal. Clar, estava habituat fins aquell moment, que eren relativament petits, estava acostumat a que els divendres es plega a la una, juga a futbol, anava a fotre un halo amb els col·legues, fem el karaoke aquí, l'altre juga a dames, l'altre ping-pong, l'altre no sé què. Clar, va arribar un grup de persones que li van punxar el bloc. Sí. O sigui, vist en perspectiva, a mi m'afectava molt i encara em costa empatitzar amb aquesta narrativa, però és la seva realitat i segurament no és un tio que currava molt de dilluns a dijous. En el cas concret crec que no, però el divendres era «Hey, maracas! Me pongo la camiseta hawaiana, Hawaiian Fridays!» I que això em molarà també que parlem un dia de dir, en aquest procés d'evolució de startup scale-up, jo crec que tots hem viscut startups on hi ha penya que és massa sacrificada, i dius, tio, et mataràs, o tia, para de currar així perquè no en sobreviuràs, necessitem long term, no? O com a mi que estiguis bé, no? I que gaudeixis de la vida també. I penya, tio, que són professionals vividors, tio, saps? Que saben vendre-li gel a un esquimal i que sí, perquè he fet no sé què, està de l'empresa, i en el seu perfil de LinkedIn tot és ex o former no sé què, però diu, quan rasques, dius, però què collons has fotut, tio? A part de xerrar i explicar milongas, tio. És complicat, aquest moment, perquè hi ha penya normalment del primer cas que no saben explicar molt i vendre's molt, però són bones currants, les vols són el teu equip, i després hi ha professionals a vendre merda i fum, tio, que rasques i... Mucho lirirli, poco lererle, tio. Sí, però tenen el sello, saben explicar el que fa... Tenen el sello! Tenen el segell, saben explicar el que fa el seu col·lega, van a una entrevista i expliquen... Saben els que van a una entrevista i expliquen el que fa el col·lega. Sí, no, aquest tipus d'intel·ligència el tenen. Fa poc, jo només recordaré, que fa poc, amb un missatge a LinkedIn, va haver-hi una persona a la qual vam treballar que va dir que va marxar d'una companyia quan la companyia facturava una quantitat de diners que no la facturava. I que gestionava un pressupost que no gestionava i que va deixar un pollastre. Exacte. Alhora, que tu i jo sabem, perquè el vam estar solucionant nosaltres, aquest pollastre. I tu i jo coneixem un que ara és teu d'una empresa, que havia sigut CFO d'una altra, i que també dona unes lliçons de when I am as a leader, I overcome... I aquí tu vas reportar? Què? I aquí tu vas reportar, no? El que jo vaig reportar durant un temps bastant curt, però és... As a leader, I always try to over-communicate. I és en plan, tio, mentida podrida, tio. Eres el tio més opac del planeta Terra que a més se t'està pirant la gent a cullerades. I això... As a leader, I always try to over-communicate. I aquí podríem obrir un meló que donaria per un capítol, que és... I potser no és mentira. El problema és que tu et dius Dani Martos i no et dius John Smith. Ja. I lo sabes. Sí. I per això la importància, tio, ens veixi una persona, ens veixin 25 o ens veixin 3.000, de crear espais com aquests, tio. El que parlem clar, català, sobre què passa, tio. Perquè no és per res, tio, però entre els 3 hem estat en empreses, tio, i hem fet bona mierda, tio. I hem treballat en penya amb molt de talent, d'aquí i d'allà, tio. Però també hem viscut amb molt paio, que perquè parla anglès nadiu i tal, i es diu... I com deia aquell, mueve los brazos, mueve los brazos... Bentley Bullshit, tio, mare, tio, saps? Però... No ho sé, tio, algú ho havia de dir! Perdoneu, però algú ho havia de dir! A l'oro! Ja, bé, ara sí m'he quedat a gust. Ara ja estic bé, tio. Anem pel joc, nois? Anem pel joc? Sí, m'agrada jugar. Anem a escurar les dents? Soc un juganer. Se m'ha passat volant, tio. I us dic una cosa. Ens ha passat per alt que havia de trucar a la Marta.
Marta, una abraçada molt forta, ja per temps no et trucarem avui, però... trucarem demà. Estimada Marta Tarrida, trobem molt a faltar. No te llamaré hoy, te llamaré Comptarem mañana. amb la teva inestimable ajuda en els propers capítols. Sempre que tinguem temes que siguin rellevants, trobem a faltar. Una abraçada. Ens falta algú que ens posi ordre. Massa vermut. Passem a l'últim escuradents. Escuradents! Ara us llegiré 3 situacions absurdes, reals o fictícies, qui lo sap, vissudes per mi o de les que en tinc fe. Cadascun de vosaltres ha de dir si són veritat o són mentida. Ok? Entesos de papers? Entesos de papers! Jo crec que ens havies de dir si hi ha alguna que és veritat. Sí. Vale. Perquè ja et coneixem, comença Però a fer per aquests menys n'hi ha jocs. una que és Tot, I posarem el comptador aquí, vale? Per anar medint. No tindrem, Això l'Adrià. no tindrem concurs a tots els capítols d'aquest any, perquè si tenim persones convidades, potser prioritzem, depèn com dongui, o potser fem jugar a la persona. Bueno, a veure, anirem improvisant. Serà un free flow aquest any, Anirem Aquest provant any, cosetes. que Sí, sí. hem dit que trucaríem a la Marta? Pues no la pues truquem. no hem trucat. Ala, vinga. Bueno, tothom preparat? Sí. Vamos allá! Adelante. Situació 1. Mm. Títol. Aquesta penya que ve de Google són tots uns vividors. El founder d'una startup d'AI que ha aixecat uns 20 quilos i ara és client de Leaderness, de la nostra empresa, ens comenta que el darrer bici que va entrar al seu cap table els ha recomanat varis ex-Googles i que quan els entrevista se n'adona que cap treballa més de 60 hores a la setmana. I em diu, quina colla tu, són uns fluixos! Un fins i tot em va dir, teniu palco per veure el Barca? Barca fill de... Jo vaig descartar immediatament. Veritat o mentida? Veritat. Mentida. Vas a mentida? Vas a Mentida. veritat? Jo crec que és veritat. Mentida! Podria haver sigut veritat. Però podria haver sigut veritat. I et dic una cosa. I ho he retrosat una miqueta, però hi ha parts de veritat. Què opineu de la gent expat? Que a Barcelona li diu Barça, tio. Que és en plan, tio, a ver, No, ¿qué te has i- perdido? Sí, tio. I'm going to Barça. I love Barça. I love living in Barça. I és en plan, tio. I Barca, tio. I Barca ja, bueno. La marca. No, tio, però és que... Si la Barca de Chanquete no Si no la la barqueta veurà. es tomba, la barqueta tomba, Però t'escriuen, I'm going to watch the Barca game. Bueno, perquè no deuen tenir la Tio. seva. No, amb un WhatsApp, tio, amb el mòbil, tio. La busques i la No, coses. però depèn de quin diccionari tinguis, no tens arrencada. Però me la pela, tio. Saps? Pues posa FC Barcelona. Clar, tio. Com si... FCB, tio, ja està. En fi, això Vinga, va. m'indigna molt. Situació 2. Albert, m'has d'ajudar a arreglar els mànagers. He promocionat a 4 paios que eren l'hòstia i ara resulta que no donen feedback i el seu equip està de cul amb ells. Ajuda'm a arreglar-los. Si no, me'ls hauré de petar i em sap greu, perquè són bons nanos. Veritat o mentira? Jo que estic molt positiu, diré veritat. Jo també vinc a veritat ara. Doncs és veritat. És veritat. A lo que li vaig preguntar, i quan va ser l'últim cop que tu vas donar feedback a algú dels teus records? No, jo dono feedback molt sovint. I quan va ser l'últim cop? Sovint. I quan va ser l'últim cop? Collons, ara ja m'estàs tu aquí, no sé què, no sé quantes. I quan va ser l'últim cop? Bueno, potser hauria de donar més. Ahora que lo dices, Eh? ahora que me lo preguntas, Situació 3. Hace un mes que el muñeco no baila. Hace un mes. El CEO d'una startup early stage passava revista a cada all hands de quant temps feia que no zumbava durant l'embaràs de la seva dona. I posava la cançó Hace un mes que el muñeco no baila. Hace un mes. I la penya la corejava. Quan eren unes 150 persones i ja tenien oficines, això era early stage, o sigui, rotllo Sí, quan garage. eren 40, 50 almenys. Però quan eren unes 150 i ja tenien l'oficina a US i el tio esperava el segon fill, es va connectar des de l'oficina US perquè la inauguraven i tal, i va dir, by the way, la meva dona està embarassada i aquí tenim una tradició, i a mi m'agrada explicar la tradició no sé què. El tio es va trobar que el tren li va sortir per la culata perquè al cap d'un dia va rebre una demanda d'un empleat dels Estats Units que s'havia incorporat amb la inauguració i tal, i el tio la setmana següent ho explicava i deia el vaig acomiadar i li vaig dir a la persona que lidera recursos humans
colla de malparits yanquis hipòcrites són els més puritans i els més pervertits. I a tot això, jo ja fa 3 mesos que no tombo. Que ni figura, tio? Founder molt carismàtic. Podria ser veritat aquesta idea mentida. Home, jo crec que és molt rocambolesca per ser veritat. Conec gent que ho podria haver-ho fet. En públic, dir això? Cantar amb els seus empleats? Amb 150 empleats? Això està basat. Això està basat en una true story, però l'he manipulat per fer-la graciosa i és mentida, ja us ho dic ara. Però té molts elements d'un CEO amb el que el Dani i jo vam treballar. I el que ens preocupa és la AI, Sí. I el que ens preocupa és la AI, Bueno, però és que jo crec que hi ha AIs que gestionen millor que segons quins. Sens dubte, per això dic que al final no sé què és millor, l'ésser humà o les màquines. Parlant d'aquest CEO, l'altre dia estava escoltant RAC1 i vaig escoltar una falca publicitària de l'empresa de la que és CEO ara. Em va sorprendre. Vaig dir, mira, no l'ha arruïnat aquesta companyia. No. No ha fet un Gaspar 2. Bueno, almenys tenen diners per fer falques publicitàries, o sigui que és interessant. Bueno, key takeaway. Nice. Key takeaway. Molt content de tornar a estar aquí. Exacte. Amb moltes ganes de la segona temporada. Tenien ganes, tio. Capítol avui raro d'estar per casa. Ha costat i tal, però bueno, ha estat bé. I que, bueno, va saber greu no poder trucar a la Marta, però la pròxima vegada ho fem. En el capítol 2 no la trucarem, jo crec. No, la trucarem al 3 o 4. Jo crec que sí. Vale. Però el capítol 2 ve molt calent i... Capítol 2? Té xitxa. Està fregit, Sí. Sí. És aquells fregiments gustosos. Sí. Huele bien. Key takeaway. Fer-se gran és un art. Sí. No és per tothom. I De fet, s'ha d'aprendre. De fet, a vegades passa amb els col·legues. Hi ha alguns col·legues de quan jo anava per Cerdanyola i tal, que me'ls trobo i amb 43 pals fan el mateix que fotien amb 16. Es segueixen drogant de la mateixa manera, no? Exacte. Estan sentats al mateix banc, jugant-se al piti amb el mòbil. Què passa, tio? La mateixa broma, la mateixa frase, que dius, tio, creix una mica. Evolucionem. Pues això passa amb empreses, no? Que arribes allà i dius, que són igual, tio. Sí. Home, ara que dius això, un col·lega amb el que quedàvem al parc, ja el sentàvem al banc a menjar pipes i hi havia el que fumava porros, el que fumava pitis i el que menjava pipes, no? Jo dels que menjava pipes. I en tant me'l trobo, què? Unes pipiques! Al final dius... No té contingut 30 anys després, saps? Encara estàs amb les pipes, tio. A les pipites. No s'ha evolucionat, sí. I tu, takeaway? Ja l'he dit. Ja l'has dit? Content, No t'escolto. estar aquí. Això era el teu kawaii? Costa fer-se gran, estic d'acord amb l'Òscar. I estem aquí per... M'has decepcionat, Dani, tio. I estem aquí per anar M'has decepcionat. tirant del cable i espero que durant aquesta temporada doncs, puguem tractar temes que potser Temes vam xulos, tractar temes més de, xulos. no? La primera temporada vam parlar més de canviar bolquers, donar biberons i així, i ara ja és més de, ei, a l'adolescent ja comença a tenir sombra aquí sota del nas. Sí. I acné per tot I arreu. acné i... I et deia, estalactites al sostre. et deia m'has decepcionat perquè m'esperava que diguessis hace un mes que un muñeco no baila. Per tant, aquest Això al final. Aquest serà el meu key takeaway, hace un mes que un muñeco no baila. Però m'ha agradat molt el que has dit, tio, perquè l'Òscar i jo estem... Bueno, jo personalment estic en un viatge també molt de trobar la meva versió d'adult funcional, no? I de fer-me... No? D'alfabetitzar-me emocionalment. No. I de saber processar i gestionar les meves emocions. És una feina fotuda, perquè és molt fàcil donar lliçons als altres, però fer-ho amb tu mateix és complicat. I m'agrada molt l'espai de la vermuteria perquè és que podem ser nosaltres mateixos i podem no filtrar i podem parlar sobre temes que ens interessen i que tant de bo que també obrin un espai, no? Perquè la gent també reflexioni i pugui gaudir. Aquest és el meu takeaway, no? De fomentar més aquest espai, que és complicat quedar 3 persones amb nanos petits, com sou vosaltres, amb una bebè en camí, i m'agradaria fer també una crida, no? A que la gent ens doni feedback, tio, ens diguin coses que volen escoltar, temes. Tenim ja una idea preparada, no? Com deia, un fil conductor bastant clar de com passar de startup a scale-up, de com créixer, de com madurar. Però quines coses els poden interessar més que parlem? Quin tipus de veu, no? Convidada els si generaria interès per aprendre coses que tinguin curiositat.
Per al final és un espai en el que nosaltres gaudim, fem bromes, parlem sobre temes que ens agraden, però sobretot que creï valor, també, no? I que ajudi. I tant. Així que... Endavant. Molt... Ens animem. Un plaer, joves. Un plaer. Ei, ya hace un mes que el muñeco no baila. Hace un mes que el muñeco no baila. Hace un mes.